pensava en una vida pàl·lida i ingrata, d'arribar a l'última posició de la regata, però no saben distingir-me des que he vingut. Per això em miren com si fos una pedra de bismut. Tornaria a casa, però no em queden esperances, i tinc aquesta cuirassa i les cames aturades com si fos d'argamassa. Checkout, caos de llei seca. No podràs entendre l'equilibri de l'estepa de Sibèria amb la teva actitud còmoda de selfish, el teu centre orbital situat al mig. Tenen l'esperança neta del meu cordó de plata fregant la baioneta. Hem trepitjat durant segles els intraterrestres. No coneixen res de les tempestes, ni de l'actitud diurna, ni d'honorar els avantpassats dintre d'una urna, ni les típiques preguntes decode son. En vides paral·leles hi ha duanes situades a les fronteres de Botswana, parelles salvatges com noses que busquen el confort a base de grues i traves through Europe. Busca't el teu propi símbol i aferra-t'hi. Segueix una conducta marcada every hour. Sigues un altre humanoide i fixa't atentament en les formes que marca el pressió.